I ara, si tornem a plató, perquè tenim ja sí el nostre convidat, que és Ferran Falomir, que és arqueòleg del CIAP, que és el Servei d'Arqueologia de la Diputació de Castelló. Benvingut ací a Televisió de Castelló. Ah, gràcies a vosaltres. Bona vesprada, Ferran. Estàs ací perquè hem trobat que en Vilafamés este cap de setmana, bueno, de fet ja este divendres, de divendres a diumenge, se celebren les segones jornades sobre el patrimoni de Vilafamés, que és un poble que ací tenim especial debilitat, i bé, volíem conèixer una miqueta, doncs, quin és l'esperit, quins són els objectius d'aquestes jornades que celebren aquesta mateixa setmana? Doncs bé, aquestes jornades segueixen el fil que es va encetar ja l'any passat en una jornada sobre el patrimoni arquitectònic. Va resultar molt bé, va ser un fòrum molt obert on la gent va poder exposar moltes de les seues precisions o sobre les seves impressions sobre el patrimoni arquitectònic de Vilafamés, i enguany des de la comissió de Cultura van tractar d'organitzar unes segones jornades i van trobar que el més adequat seria fer-les sobre el present de l'arqueologia del patrimoni arqueològic a Vilafamés. El present de l'arqueologia, de fet el lema que utilitzeu per a aquesta segona edició és la riquesa arqueològica. Vull dir que totes les ponències, tots els treballs i taules redones versaran sobre l'arqueologia. Sí, sí, encara que sigui un poc paradoxi, l'arqueologia, la ciència del passat, però en realitat volem transportar a l'avui corrent del dia a dia, i l'intenció és sobretot que el veïnat de Vilafamés, aquell que vulgui vindre també les jornades, tinc una impressió clara i concisa de quin és el patrimoni que tenim i cap a on el volem exposar i portar. O sigui, és una mirada del passat, però sempre enfocant-la sobre una visió de futur, sobre aquest patrimoni. Molt bé. Bé, doncs ara imagina que algú ja l'has convençut des de casa. I què oferiu? Què oferiu en aquest programa de 3 dies? Què podem veure? Què podem escoltar, també? Té 3 parts diferenciades. El divendres es fa la presentació de les jornades. És un acte en el qual se presentarà un llibre que ha escrit Amat Vallès, el pintor de la Pobla, en el qual m'ha posat en negre sobre blanc les impressions o el que ell pensa de les manifestacions artístiques prehistòriques que coneixem a Vilafamés, que són les pintures geomètriques. Ell ha fet una lectura, una iconològica i també iconogràfica sobre el significat d'aquestes pintures, les ha plasmades en un llibre que ha editat l'Ajuntament i se presentarà i ser mateix llibre, no?, i ser divendres. Quina joia, ho estàs dient i ja l'hem tingut ací, Amat Vallès, i és una persona tan reconeguda. Per tant, serà una bona ocasió per sentir-lo parlar. I bé, això és el divendres. El dissabte en si mateix són les conferències, són les 5 xerrades que hem organitzat i que al ser jo l'arqueòleg que estàvem allà a la Comissió de Patrimoni, doncs em vaig oferir a buscar a la gent que ara mateix està, diguem, implicada en l'avanç de la investigació arqueològica tant a Castelló com a nivell peninsular. I després una tercera jornada, que serà el diumenge, que serà la didàctica, en la qual un membre del Museu de Belles Arts, José Caño, que és l'encarregat de la didàctica, oferirà un cert taller sobre el món prehistòric perquè els xiquets puguem disfrutar d'un taller de foc o un taller de pintures aerografiades o de com fer una eina en fusta, en fi, una sèrie de tallers perquè els xiquets fins a l'edat que vulguin puguem participar i puguem gaudir d'una jornada lúdica. Això t'anava a dir, anirà a xalar, m'has dit xiquets i ja he pensat, ah, ja no puc, no? No, no. Se pot presentar qualsevol. Se pot presentar qualsevol i xalem tots. Sí, no? Sí, sí. Això són les tres vessants que tindrà les jornades. Molt interessants. Conta'm més coses del dissabte, d'este dissabte, del dia 23. Estes conferències, com les has estructurades, quines són les persones que vindran? Doncs mira, bàsicament ho hem organitzat a nivell cronològic, clar. I després hem intentat també, diguem, abarcar tot l'àmbit de l'arqueologia. Tant la més coneguda i la que la gent coneix més, sobretot en Vilafamés i per la que és mundialment reconegut, que són les restes neandertals que es van trobar al Tossal de la Font. No n'hi ha que oblidar que és un lloc on van treballar Eudald Carbonell, on va treballar també la catedràtica de prehistòria, Carmen Olària. O sigui, molta gent ha iniciat els seus inicis arqueològics o la seva
investigació en la cova del Tossal, no? Però no és un, no és, les jornades no versen sobre una mirada al passat o sobre una història de la investigació, sinó, com deia abans, és un status quo del patrimoni arqueològic en l'actualitat. Sí. Per tant, parlaran també de la prehistòria, parlarà Didac Román Monroig, que és un arqueòleg que ha treballat en bastantes universitats, ara està, actualment està ocupant un càrrec en la Universitat Jaume I, i al voltant d'una sèrie de projectes sobre, també sobre aquest final del món prehistòric, no? I del Magdalenià, com ho coneixem. Sí. Ell parlarà sobre aquest transcurs del pas del món des de la prehistòria, no? Hasta el que ja coneixem com les comunitats ja més organitzades. Sí. No? Una altra investigadora també de la Universitat de Barcelona, que està en l'ICREA, que és Inés Domingo, parlarà sobre les manifestacions artístiques. Ella està especialitzada en sobretot en les pintures llevantines, wow, des de l'arqueologia del paisatge, des de molts fronts, no? Podrà mos contextualitzarà aquestes manifestacions artístiques. Passarà el temps i passant el temps, no? Estarà el meu company en el servei, que és Gustavo Aguilella, que parlarà sobre aquestes primeres societats agricultores i sí. ramaderes que van poblar també les valls i la vall de Vilafamés i les seues muntanyes, el qual posarà també en context moltes troballes que ara no se coneixien o se coneixien de forma regular, les posarà també en context perquè té noves datacions, té un ampli programa d'investigació al voltant d'aquestes comunitats. Passarà el temps i anirem a parlar del món ibèric. En Vilafamés tenim el Racó de Recta, que és un poblat, i ahir enllaça també faig una xicoteta cunya perquè en la pàgina web de Castellón Arqueológico ahir podem veure una representació virtual d'aquest poblat. Impressionant, per cert, sí. Aquesta pàgina web, aquest servei que ha ficat en marxa, clar, no, la Diputació. Pues és una forma també d'enllançar en això. Sí. Pues bé, Carmen Barrachina, Maria Dolors Llorenç, que són els arqueòlegs que van excavar aquest poblat, pues, parlaran sobre també l'estat actual d'aquestes excavacions. I després també una altra molt important, que era la primera vegada que se parlarà d'això en Vilafamés, que serà sobre arqueologia urbana. Ah. O sigui, la posada en valor de la llei de patrimoni, la vigència d'aquesta llei i el que va repercutir en l'estructura de les activitats arqueològiques en els pobles, vull dir que s'han tingut que fer activitats arqueològiques i han tingut que fer seguiments arqueològics, pues tota aquesta sèrie d'investigacions, tant privades com públiques, que s'han fet en el poble, se posaran en context i la idea és conèixer un poc més la topografia antiga, com era el poble des del període medieval fins a l'actualitat, i també serà una forma perquè la gent el veïnat, no? I la gent que estigui allí, la gent que estigui interessada per la cultura en general, pues, pugui veure quins són els avanços que s'han fet en una arqueologia que és més sofrida i que és menys coneguda, sí. però que també ens dona molt de coneixement sobre l'evolució arquitectònica també i urbana del poble. Ixa, perdona, la donarà Ximo Alfonso, Joaquín Alfonso Llorenç, que és un arqueòleg també que ha treballat arreu de la província i està especialitzat en arqueologia urbana. És una jornada tan intensa però tan interessant a la sí. vegada que me pareix fonamental. Mm. I per què aquesta estructuració de totes les jornades, o sea, tot el pes, no? El pes més científic en una mateixa jornada i diumenge per a tallers? Perquè és per qüestions també organitzatives i sí. perquè la gent també li és, estos investigadors venem, diguem, de franc i clar. venem per la seva pròpia voluntat. Sí. Aleshores, val a dir que també no seran conferències, no seran xerrades, seran xerrades molt didàctiques i bueno, que no has de ser especialista en arqueologia per a poder assistir. De fet, l'objectiu és un poc socialitzar aquest coneixement i que la gent pugui entendre en paraules clares i en conceptes molt clars quins són aquesta riquesa arqueològica. Les conferències duraran al voltant de mitja hora, després s'obrirà un torn de paraules perquè qui pugui aportar alguna cosa o que vulgui puntualitzar alguna cosa pugui fer-lo. No? I això també li dona dinamisme, no? Clar, a la jornada. Sí, seran tres xerrades per al matí, farem una pausa per a dinar i després les últimes dues en la cloenda. Vull dir que se faran molt intentarem fer-les també molt amenes i que la gent no isque, pues,
que és la nostra preocupació, no? Clar. Quan plantejàvem i organitzàvem les jornades, no seran massa, entre cometes, sesudes o massa pesades, i no, no, estos investigadors ja tenen, també tenen alguns anys de docència i hem tractat en este tipus de foros, no? O sigui, que no és una jornada per a investigadors, sinó és una jornada per a donar a conèixer tota esta riquesa. Per a participar, per a escoltar totes aquestes conferències i participar en les jornades, hi ha que apuntar-se a BAS, hi ha que apuntar-se a l'Ajuntament... No, no, simplement assistir. Ah, assistència lliure, sí, i... Es faran un saló d'actes de la Caixa Rural, ahir al costat de la plaça de la Font, tot el que hagi visitat Vilafamé sap on està, i molt bé. Es faran també els díptics, on estarà també tota la informació que necessiten, però en realitat no s'ha d'omplir cap. Ah, genial. No s'ha d'omplir cap fulla. Ni cap, i tampoc hi ha que apuntar-se als tallers del diumenge? No, és simplement assistir. Se faran grups i depèn de l'assistència, pues, se faran grups i se farà... El taller se farà a l'aire lliure, sí, a la plaça de les Germanes Mas, i esperem que el dia ens respecte, i allà se faran grups, depenent de la gent que vulgui participar, doncs aniran fent els tallers. Home, a mi me pareix que, per exemple, pujar a Vilafamés, que és este cap de setmana, anar diumenge, en la família, apuntar els xiquets a un taller, no? I apropar l'arqueologia d'esta manera, me pareix molt interessant. I els tallers seran només pel matí? O...? Sí, seran per al matí, fins a migdia. Molt bé. Es faran, bàsicament, crec, recordarà, estic parlant de memòria, que se fan 5 tallers, que és una de fer aprendre a fer foc, aprendre a tallar la fusta, després una de fer armament, inclús llançar-lo, i després una que és molt divertida, que s'ho passen tots molt bé, que és la de fer aerografies de les mans. Sí. Se posa la mà... Manos positives, manos negatives, no? Sí. Ai, que xulo. Per tant, vull dir que serà la jornada més lúdica, no?, per a la gent que pugui participar. Sí. A mi pareix que els tallers també estan enfocats molt, molt divertits. No sé, jo vull fer-los tots. Sí, no? A més, és que t'asseguro jo que és una cosa que enganxa, que enganxa. Jo que tinc l'oportunitat de veure com José Caño ho fa, sí, a l'àrea de didàctica i al museu, no?, que venen els col·legis i s'ho, sí, passen molt bé. Que bé, sí, que xulo. I ara que ja està en marxa la segona edició i que tu també estàs al Consell, penseu que això pot tindre continuïtat? Vull dir, o sea, penseu que cada any se pot abordar una part del patrimoni de Vilafamés? I si és la idea? Sí, clar que sí, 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 si és la idea. La idea també d'este Consell Municipal, que, uh-huh, que és un òrgan, no, que no és consultiu, sí, no és vinculant ni res, però la idea és aportar... Allí hi ha gent de tots els àmbits de les arts i de la societat civil i tot aquell que vulgui aportar, i perquè les problemàtiques d'un poble com Vilafamés, pues ara són moltes, i a mesura que anem cap a la modernitat encara, pues encara són més, no?, els dubtes que planteja el creixement, el manteniment de la gent que viu al poble, nous reptes, noves problemàtiques. Sí, sí, està segurament, si tot va bé, jo crec que pot ser un òrgan que pot aportar molt i que pot continuar fent aquest tipus de jornades anuals, sempre modestes, però que mantinguin vida i que un poc a la gent del poble perquè s'impliqui, no? I visitants, clar, aquell que vull que coneixem també un poc més. Ferran, jo no te puc acomiadar sense preguntar-te, ja que tu eres especialista, com veus el patrimoni de Vilafamés? És a dir, ja no només arqueològic, sinó ja te dic, a mi Vilafamés, sí, ja me té encisada fa molt, molt de temps, perquè la meva he treballat allí, sí, al MACBAC, i és un espai increïble, sí, però jo estic realment enamorada d'aquest poble, perquè té un patrimoni increïble, però no sé, la gent a lo millor que no ha anat mai, no ho sé, no se'n recorda, o què diries de Vilafamés? Perquè jo crec que té una sort, no? És una població que té de tot. Sí, sí. No, bé, ahir l'important, el projecte estrella i el que s'està treballant ara per al futur és fer un cert d'interpretació del patrimoni. La idea és fer-se a l'antiga Casa Matutano, que és un antic molí on està la Cova Matutano. Sí. Cal recordar que la Cova Matutano, després la Cova del Tossal de la Font, que està en dalt, estan connectades les dues coves, són uns indrets arqueològics de primer ordre, a nivell del Paleolític Mediterrani. No? Allí se van trobar les restes dels humans de, sí, neandertals. Després allà se van també, vaig a la Cova Matutano, se van a replegar unes plaquetes gravades, que és, diguem, és un punt de transició, podria ser la transició entre l'edat paleolítica, allò que coneixem de les coves pintades, sí,
a un art, a l'art llevantí també, no? Esa es la primera, ¿no? Té esa riqueza de que se podría ver en ese set de interpretación. Después, a nivel arqueológico también tenemos el racó de rata, que son el poblat ibèric, ¿no? El poblat ibèric, que las seves condiciones de conservación son excelentes. Allò que ya has cavat se pot veure, no és allò que en altres poblats que pots veure llevant, sí, pues, una filera de pedres que podrien ser la casa, allí veus la casa pràcticament sencera. I després passejar-se pels carrers i l'entorn natural, és evident. No? Les mateixes manifestacions pictòriques que estan als abrics del castell, val la pena anar a veure-les, però sobretot val la pena girar-se i veure l'entorn i entendre i comprendre com les societats antigues, no? O pretèrites, se van aprofitar dels mateixos indrets, dels mateixos paisatges que tenim ara nosaltres, no? I com cada societat ha anat fent-se seua i sos racons. Per tant, jo convide, clar, aquell que vulgui vindre, pues, a passejar-se per l'entorn arquitectònic del poble i donar una ullada també a la riquesa patrimonial arqueològica que hi ha. Veus com teniu molta sort, perquè jo pensé, sí, que en Vilafamés hi ha de tot, sí, i estem parlant no només de la part arqueològica, perquè si després parlem del medievo, parlem també de la impronta, però... del barroc, o sobretot també en els últims temps, l'art contemporani per part del MACBAC, claro, és, sí, que vull dir que tens una, tot el fil cronològic, sí, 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 tens sí, de tot. Sí, sí, pots donar tres ullades diferents a la vida i a l'entorn del poble, no? Una vida més moderna i més contemporània, una mirada més antiga i després una mirada encara més pretèrita, que són els primers pobladors, no? Sí, sí, sí. Primers pobladors que podeu conèixer si aneu este cap de setmana, divendres i dissabte i diumenge, a Vilafamés. Ja sabeu, divendres la presentació del llibre d'Amat Vallès, que segur serà una joia, el dissabte les xerrades, les conferències, i el diumenge estos tallers per al públic familiar. Anem a dir per a públic familiar, bé, sí, no diguem sí, per a xiquets, sinó sí, sí, sí. veritat, per, sí, pel diumenge pel matí. Pues Ferran, moltes gràcies, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Segur, vale, que sí. Ja sabeu, este divendres, dissabte i diumenge, Vilafamés, ahí, tots mos va bé.